La idea d'avui és, teniu aquests diferents materials, ho hem posat també al chat del Teams, i una mica la idea és, trobarem aquesta documentació d'aquí, d'AxiomP, que s'obrirà aquí, i anirem seguint una miqueta el fil d'aquesta documentació que tenim. La idea d'avui és, mostrar una miqueta les diferents activitats interactives que hi ha disponibles al campus virtual. Per a aquells que no ho coneixeu, serà una miqueta un tastet, no? Veure quines diferents tenim, veure una miqueta quines opcions tenen, per què ens poden servir, i després vosaltres ja trobareu una miqueta l'encaix també dintre de les vostres assignatures. Si us encaixen o no us encaixen, si trobeu que són interessants, quin tipus poden ser més interessants segons les diferents activitats que feu vosaltres. I després sí que també hi procurarem veure ràpidament com es crea una de les activitats, una de les senzilletes, i com la publiquem. Una miqueta perquè veieu tot el procés que s'ha de seguir. Comentar també que la idea d'avui no és tant aprofundir sobretot en aquest procediment de com crear, de veure una per una cada activitat. Perquè tenim... Espera, no, ja mutejo jo. Vale, gràcies, Judit. Ja està. Perfecte. Doncs això, no tant veure en detall tot aquest procediment, sinó veure una miqueta per damunt, i la idea és que tots aquells que després trobeu que són interessants, que trobeu que us poden ser útils, que sapigueu que el dia 6 de novembre comencem un curs, també Profit, que en aquest cas ja sí que es treballa durant 4 setmanes, en el que sí que treballem cada un dels blocs, diferents activitats, i ja sí que sou vosaltres els que heu de crear les activitats. I allí és on realment es veu en detall tots aquests procediments. O sigui que avui una miqueta és un tastet, perquè si ho trobeu interessant, trobeu que us encaixa dintre de les assignatures, que sapigueu que podeu accedir després, inscriure-us al curs i poder-lo seguir. Doncs això, aquests són els continguts interactius. El que esperem alguna acció per part de l'estudiant, i que pot ser de molts tipus. Pot ser des de simplement un botó en el que enllacem algun enllaç extern, o que sigui algun tipus de pregunta que, depenent de la resposta que tingui, faci alguna cosa, no? Que vagi cap a un cantó, o que seguim per un altre cantó, que es mostri uns elements o uns altres, objecte d'arrossegar, deixar anar, enregistrar àudio... Veurem que hi ha de molts tipus, val? Però és això, al final sempre esperem una resposta, una acció per part de l'estudiant. HTML5, que significa que es pot visionar a qualsevol navegador, que es pot visionar a qualsevol lloc, que tinguem internet, és programari lliure, de fet ve del MIT, i la gràcia que tenim aquí en el nostre cas és que està integrat dintre de Moodle, val? Dintre del campus virtual, i això ens permet crear activitats com si fossin qualsevol altra activitat o recurs dintre del campus virtual. I, a més, també, de cara als estudiants, és exactament el mateix, no? O sigui, no hem d'utilitzar ninguna eina externa, com, per exemple, podria ser, hi ha activitats interactives que us sonaran també, com plataformes, per exemple, com Genially o Canvas o d'aquestes, però en aquest cas sí que t'has d'anar a una plataforma externa, crear-la, no tindre un usuari, treballar allí i després enllaçar cap al campus virtual. En aquest cas, la gràcia que té, primer, això que és gratuït, que és programari lliure, per aquesta va ser la decisió també de Moodle de poder-ho integrar després al campus virtual, dintre de Moodle, que formi part, i en cap moment has de sortir fora, no? Des d'aquí, igual que treballes qualsevol altra activitat, pots crear aquestes i l'estudiant després també pot veure-les i revisar-les directament des del mateix campus. Veurem després també algun exemple. Això pel que fa a activitats AxiomP, és a dir, són activitats interactives, però com que estan integrades dintre del campus virtual, treballem amb aquest AxiomP, per això l'anomenem així d'aquesta manera. Llavors, si us sembla, aquí tenim un vídeo que va crear la Judit, que una miqueta el que fa també és una miqueta la mostra de les diferents activitats, perquè ara també tingueu un tastet ràpid de diferents activitats que veurem avui. Sí que en alguna de les captures veureu que el campus virtual no és l'actual, sabeu que aquest any s'ha actualitzat, però bé, en definitiva, veureu que la mostra serveix exactament igual, val? Activitats i recursos interactius a AxiomP al campus virtual. L'AxiomP et permet crear recursos i activitats interactives de forma senzilla i intuïtiva, integrant tot tipus de contingut multimèdia.
És molt intuïtiu i senzill d'utilitzar. Permet crear recursos interactius que milloren l'atenció i l'experiència d'aprenentatge de l'estudiant. La integració amb el Moodle ens facilita la seva creació i edició. A més, ens permet utilitzar altres característiques del campus virtual com la qualificació de les activitats. Al campus virtual podràs trobar 5 tipologies d'activitats i recursos AXIMP, cada una d'elles amb diverses opcions i que, a mesura que n'apareixen de noves, es van ampliant. Trobaràs imatge i vídeo interactiu, àudio, presentació de continguts interactius i personalitzats, paraules i text, i game learning. Afegeix valor diferenciat als teus recursos i activitats d'aprenentatge. Val, molt bé. Bueno, ja hem vist una miqueta un tastet, no?, del que podrem veure. Solament destacar això, que com a continguts interactius, tot el que ens poden proporcionar a nosaltres, tenim aquí una llista, no?, fer una experiència única als estudiants, millorar l'atenció i motivació, però crec que el que més podríem destacar és a l'hora de que podem enriquir les nostres aules virtuals, no? És a dir, igual que podem posar PDF, podem posar enllaços externs que ens creguin interessants, que són recursos supervàlids, però si afegim, a més, aquests tipus d'interactius, el que fem és enriquir, no?, diversificar una miqueta, crec que tenim a l'aula virtual, i a part, canviar una miqueta, o sigui, l'exemple perfecte, no? Si posem un vídeo dintre del campus virtual, recurs també super recomanat, que els estudiants també agraeixen, que estan acostumats a consumir-lo i que els agrada, però al final sí que tenen, o sigui, una actitud una miqueta més passiva, no? Veig el vídeo de forma seqüencial, vaig veient tot el que m'ensenyen, evidentment estic aprenent igualment, però la diferència està en que si a més en aquest vídeo li posem una capa per damunt que sigui interactiva, en el que esperem que hi hagi algun tipus d'accions per part de l'estudiant, no?, que en algun moment hagi de prendre alguna decisió, que, o a millor un petit qüestionari en el que es valora si ha après els conceptes que portem vistos fins llavors, si considera que sí, continuem, si no, tornem un altre cop cap endarrere i revisem, etc. No? Una miqueta, aquest és el valor afegit que ens pot aportar aquest tipus de continguts interactius. Val, ara sí que passaríem ja a veure els diferents tipus, almenys veure alguns d'ells, estan agrupats així com en blocs. Això, Judit, si et sembla comentar-ho tu. Vols, mira, comparteixo. Sí, ja l'he agafat. Mira. Vale. Sí, aquí. Doncs el que us estava dient el company, el Jordi, no? Doncs que el que es busca també en aquestes activitats i recursos, perquè hi ha com dues opcions en l'activitat d'AXIMP, és que hi hagi qualificació, que l'estudiant hagi de fer una interacció i hi hagi una avaluació, o que ho necessitem i ho utilitzem com un recurs més a l'aula per presentar un contingut de forma molt més enriquida, molt més interactiva, que al final doncs atrau i millora, no?, el que és l'aula, enriqueix els continguts i els recursos.
Aquí trobeu la llista que us estic compartint, tota la llista de del que estàvem comentant, i veureu que ja estan organitzades per les categories que sortien en el vídeo. I també destaquem novetat les que s'han afegit de nou. El curs passat, al final, vam afegir-ne de noves, i també per a la nova versió del campus virtual. Tot i així, les hem volgut deixar destacades perquè creiem que encara per molts companys i companyes docents són desconegudes, i d'aquesta manera doncs, també doncs, creiem que us serà més, que us serà més interès d'anar a mirar el detall. Quines són aquestes tipologies que hem classificat? Doncs en trobareu d'imatges i vídeos interactius, com deia Jordi, vídeos que us permeten doncs, afegir punts en els que es pugui una pregunta, pugui bé, extra d'informació, imatges interactives, justaposició d'imatges, línies de temps, cerques zones interactives, veureu, d'àudio també, que permeten, doncs, va molt bé pel tema de... Pensàvem nosaltres només en llengües, però a partir del curs aquest que oferim de l'ICE, hem descobert que també d'altres àmbits com d'infermeria han sortit exemples molt interessants en els que els alumnes havien d'escoltar un àudio d'un no, d'un so d'uns pulmons i havien de determinar doncs, el que era. No? I això, doncs, amb aquestes activitats, es podia fer tot integrat dintre l'aula i que això doncs, anés a qualificacions. Bé, això una mica d'exemples. No? La presentació de continguts interactius vam començar amb l'escenari d'aprenentatge personalitzat, que és un semblant a la lliçó, si el que ho coneixeu, però visualment diferent, interactiva, i n'hi han de nous que ara us explicarem. També tenim paraules i text, en què els alumnes han d'escriure i han d'omplir buits, i el game learning, que són jocs d'aprenentatge. D'aquestes activitats també podreu veure, que és el que us comentava, n'hi ha que són molt dirigides a recursos pròpiament d'aprenentatge o activitats. Per exemple, la línia de temps amb un timeline, que típic, no? Doncs aquest sí que no té un element de qualificació. No és una activitat en què l'alumne hagi de situar dates, sinó és un recurs docent, no? Per presentar contingut. Llavors ja veieu aquí que està classificat, per si us interessa veure-ho, activitats amb qualificació, activitats d'autoavaluació, que són activitats que no tenen per què anar al qualificador, però que sí que li deixen a l'alumne tenir una certa interacció i que pot repetir tantes vegades per anar obtenint, no? Perquè té un feedback instantani, aquestes activitats, que tu pots deixar programat. I recorreguts d'aprenentatge personalitzats, que el que comentaven abans, el Bridging Scenario, però també, per exemple, el vídeo interactiu és un d'ells, no? Que tu pots anar decidint si avançar molt més en el vídeo o en una presentació, tirant davant en darrere segons les respostes que estiguin donant els teus estudiants. Evidentment, les d'haver dissenyat abans. Aquestes activitats tenen una part de disseny previ, no? Important. I activitats de relació, de comprensió o de procediment, no? Tots tenim una mica en ment el que és la taxonomia de Bloom, que classifica, no? El tipus d'acció que ha de fer els alumnes. I doncs les hem classificat com el que veiem que és del que més, no? Es produeix, que és activitats de relació, com la imatge interactiva, en el que bueno, treballes els conceptes, activitats de comprensió i activitats procedimentals. Hi ha una del game learning, que la veurem al final, que és molt adient en el que pots organitzar i ordenar seqüències. No? Per exemple, hi ha una d'infermeria en el que hi ha un procediment. Doncs, has d'anar, l'alumne ha d'anar ficant la seqüència que s'hauria de fer. Bueno, aquí podeu vosaltres revisar i veure una miqueta, no? Totes les oposicions que tenim. I ara passarem la part de lo de l'EximP, que ho explicarem això, la creació al final, des de dins de l'aula, amb la icona blaueta i després la icona negra, que és la que podem inserir des del nou editor que tenim al Tiny. I això ho explicarem més endavant. I ara us presentem així breument el tipus d'activitat i et deixo, Jordi, el control. Sí. Això em salto la part aquesta de creació, ho veiem després. I res, molt ràpid, també, perquè tampoc no podem mostrar-les totes, però sí que per la part que fa d'imatge i vídeo, que veieu un parell d'exemples.
I el que comentàvem abans, no? El ficar aquesta capa d'interactivitat dintre d'un vídeo, el que podem aconseguir és aquest exemple, no? El vídeo, aquest és un vídeo que està en YouTube, és un vídeo que en principi, el que diem, és seqüencial, és a dir, no té res, ninguna interactivitat. Nosaltres l'afegim després, a posteriori, amb l'Action Pair. Fixeu-vos que aquí, a la barra de temps, tenim... Espereu que entrec a l'àudio perquè no ens cal. Tenim diferents punts. ¿Vale? Aquests punts ens marquen on hi ha alguna interactivitat, que pot ser de diferents tipus. Dintre del vídeo interactiu podem ficar-ne diferents. Aquí, per exemple, el que fem és li donem l'opció a l'estudiant de que esculli cap a on vol dirigir-se dintre del vídeo. No? Si diem, en aquest cas, és un vídeo de pautes per enregistrar una entrevista. Llavors, parla una miqueta tot el procediment. I al principi tenim una secció també de quins equipaments pots fer servir. Llavors, la primera pregunta és, si ja tens els equipaments, aquesta secció no la voldràs veure, per tant, saltem i directament anem a la d'enregistrar. O si encara no sé quins equips necessito, doncs escolliré aquesta opció perquè el vídeo segueixi. Val? Fixeu-vos que ara tinc la línia aquí, en aquest punt. Si jo li dic que ja tinc els equipaments i que vull anar directament a la secció d'enregistrament, quan li cliqui aquí, pregunta confirmació, val? Passem a veure les pautes per un bon enregistrament, fixeu-vos que el que farà és m'ha saltat tot aquest trosset d'aquí. Tot això d'aquí que estava relacionat amb equipaments, m'ho ha saltat. D'acord? I directament passem cap aquí. Com un altre exemple, m'apropo en aquest altre punt, que és una altra interactivitat. I aquí, en aquest cas, tenim un petit qüestionari. Val? Aquí, aquest tipus d'activitats poden ser molt, molt útils, un bon instrument d'autoavaluació, perquè en aquest cas el mateix estudiant pot verificar si ha entès els conceptes que s'han treballat fins ara. En cas que no, reviso un altre cop, o en cas que sí, doncs puc seguir. No? Aquí simplement fan un qüestionari, pots verificar, et dius si és correcte, si no és correcte, pots tornar a repetir. Tots això són paràmetres que després podrem canviar nosaltres. Però bé, una miqueta per veure la idea d'aquesta capa d'interactivitat que li podem posar al vídeo. Si us sembla, aquí, que sapigueu que en tota aquesta documentació teniu el nom de l'activitat, una petita descripció, un exemple, si sempre podreu provar-lo i veure in situ com funciona, i després recursos d'aprenentatge. Pel que fa a recursos d'aprenentatge, el que trobareu són enllaços, la majoria d'ells, són enllaços cap a la pàgina oficial d'Action Pair. Si jo clico aquí, em porta a tota l'explicació que hi ha, la guia que tenen directament a la pàgina oficial. Veureu que depenent de l'activitat, si és més complexa o menys, les passes a seguir són més o menys. Val? Sempre és molt intuïtiu en el sentit de que són com petits formularis, després ho veurem, Són petits formularis que tu vas seguint i en aquest cas, que són una miqueta més complexos, tens diferents pestanyes, perquè t'ho fica pas 1, un cop has emplenat aquest d'aquí, passes al pas 2, un cop has emplenat, passes al pas 3, etc. Que sapigueu que a totes elles trobareu aquests recursos d'aprenentatge aquí. Després hi ha algunes que són tan, tan senzilles que inclús la documentació oficial considera que no cal posar ninguna informació perquè és que és molt intuïtiva, simplement és afegir un parell de coses i ja te n'en surts. Val? Això pel que fa al vídeo i imatge interactiva. Després aquesta, si us sembla, és la que intentarem crear. Simplement aquesta és una imatge a la que per damunt podem superposar alguna informació que nosaltres vulguem en algun punt. No? Per exemple, aquests punts són els que marquen que hi ha alguna informació addicional. I aquesta informació, quan cliquem, veiem que apareix aquí. Pot ser text, pot ser vídeo, pot ser una imatge, pot ser un àudio. No? Són les diferents opcions que tenim. Simplement decidim en quin punt de la imatge volem i que després, quan cliquem, aparegui aquesta informació. No? En aquest cas, per exemple, doncs és un vídeo. Pel que fa imatges en tenim més, val? Totes aquestes que selecciones una imatge o una altra. Les passo ràpid, perquè el que dic, no tindrem temps sinó de veure-les totes. Les teniu aquí després per experimentar vosaltres. I com a destacada més així d'imatge i vídeo, sí que m'agradaria ensenyar-vos aquesta, que és una de les novetats, no d'aquest any, sinó que ja teníem el curs passat, però que trobo que són molt interessants. Val? Aquest que és un tour virtual. Aquí el que tenim és aquestes imatges que estan capturades amb una càmera 360 que tenim a la factoria i que després, a més, nosaltres el que podem fer és afegir-li informació per damunt. No? En aquest cas, aquí tenim un vídeo que li podem afegir i, a més, ens podem anar desplaçant per les diferents imatges que tenim. Val? Aquí estem una miqueta més desplaçats, aquí tenim més informació
Després aquí puc clicar i me'n vaig cap al préstec aquest. Enteneu? O sigui que puc fer de les diferents imatges, que ja són 360, amb les que jo tinc el control de bellugar-me amb el ratolí, a més, li puc afegir informació extra. Val? Bueno, aquí les tenim per explorar, d'acord? Pel que fa a àudio... Que poden agafar en préstec la càmera, vull dir que aquest material està perquè em fos servir, que si dius, ostres, jo no tinc aquesta càmera per fer, sí, a la factoria podeu anar i també se'ns donarà el suport per poder crear aquests vídeos, pot ser interessant per laboratoris, no ho sé, cadascú no, s'ho ha d'afegir en el seu propi exemple, però que feu un ús del que teniu el material per crear-lo, eh? Sí, exacte. Sí. Pots seguir tu amb àudio, mostrar alguna coseta més d'aquestes? Si vols, ves passant així tu mateix, jo te vaig presentant-ho. Després tenim les paraules Speak the Word Set, doncs que el que si baixes una miqueta, trobareu, bueno, és pel tema de treballar les llengües, no? Tot i així, recomanem que siguin frases curtes, perquè si no, són bastant complicades de que detecti la veu, no? Llavors, el que busques és que l'alumne, doncs, pugui llegir la frase, fa push to the speak al micròfon i li diu si ho ha llegit bé o no. Trastegeu, hi ha moltíssims idiomes, us pot ser interessant, depenent, no?, a cada cas. Aquí podeu fer el que ha dit el Jordi, passem per damunt perquè podeu jugar-hi vosaltres mateixos des de la pàgina de documentació. Si pots baixar una miqueta més, Jordi, veurem l'altre. El de dictat. Vale. Mateix, com que són molt senzilles, veureu que no, algunes ja no tenen ni l'enllaç a la documentació i hem fet nosaltres. Aquesta és la de l'exemple que deia abans, que nosaltres sempre ho enfocàvem en llengües, però que també ens va sorprendre en aquest curs de formació que oferim des de l'ICE, que també tindreu accés a veure les activitats que fan els altres companys. I això també us pot ser interessant, perquè millor la podeu reutilitzar i agafar-la també per aprofitar-la. Doncs nosaltres aquesta la vam plantejar en com un dictat, no? En català, ho pots fer en anglès, i li pots donar oportunitats de dir, doncs ho podràs escoltar una vegada només lent, que és això del temps que tenim aquest icona, o després dos de ràpides, i has d'escriure exactament el què. En aquest cas, ens va sorprendre, no?, doncs que l'àudio no era precisament un dictat, però sí que buscava, no?, la resposta correcta, perquè nosaltres quan dissenyem li diem què és el que volem que respongui l'estudiant, vale? Directament, vull dir que tot això... Que hi ha molt de joc, hi ha molt de joc. Molt bé, si vols, aquí també expliquem què et porta. I ara aquí hi ha la creació de continguts personalitzats, no? Sí. Jordi, si vols. Sí, aquest és el que es podria considerar com... Es podria equiparar amb el que és la lliçó al campus virtual. Aquí el que tenim és... A veure... Em bellugo aquí. No sé per què se'n bellugueixin. Bueno, la idea aquí és que pots ficar dintre de com una mena de presentació, una mena de lliçó, a la que tu després crees com un braç, com una branca amb diferents activitats i pots afegir no totes les activitats que hi ha d'Eximp, però sí bastantes o les més destacades, no? Per això puc afegir les imatges interactives que hem vist abans, puc afegir vídeos i el que vas fent és anar avançant, vas avançant. I llavors, segons una cosa o una altra... No sé per què se'n bellugueixi. I avui tenim el dia. Ho veieu bellugat, no? No sé per què se m'està bellugant així. Però la idea és que tu vas avançant diferents activitats a les que, segons el que esculls, vas cap a una branca o cap a una altra, no? I pots treballar amb diferents opcions d'aquestes. O sigui, una miqueta l'usuari, l'estudiant, és el que escull una miqueta les diferents activitats i una miqueta la branca que va escollint en cada moment. Val? Depenent. O sigui, aquí, per exemple, tenim l'opció quan hi ha pregunta, què vols fer? Vols tornar un altre cop a fer el mateix o vols passar cap a un altre o vols passar cap a aquell? No? En aquest moment és l'estudiant el que està decidint una miqueta el seguiment que farà de les activitats que li hem preparat. Vale, aquest sí que és una de les novetats del llibre interactiu. En aquest cas,
Bueno, bueno, això és com un llibre en què també pots treballar amb diferents i pots afegir diferents activitats de les que tens. També tenim la imatge interactiva. Fixeu-vos que aquí ja sí que fem també l'escroll aquest cap a baix, en el que pots agrupar diferents. No? Aquí ja no és com que fas cada pàgina o fas cada activitat per separat, sinó que et permeten les diferents activitats agrupar-les en una mateixa activitat perquè no hagis d'anar saltant. No? Tant que estan prou bé. Crec que no ho hem dit, que de totes aquestes activitats que hi ha aquí, n'hi ha moltes més, moltes o bastantes més. El que sí que procurem nosaltres és fer una selecció, no afegir-les totes. No? Llavors, el que fem és revisar totes les que hi ha i revisar les que van sortint de forma periòdica i les que creiem que sí que tenen un valor afegit i que poden ser útils dintre de l'entorn de la URB, són les que anem afegint. Val? Exacte. Ho dic perquè després veurem on tenim el desplegable, que escollim cada una d'elles, quina és la que volem utilitzar. I si a lo millor vosaltres exploreu per fora, veureu que n'hi ha algunes que potser aquí no estan. Hem intentat, sobretot perquè no provoquin, perquè no facin soroll, perquè no hi hagin coses que potser no tenen massa sentit, com per exemple, recordo que n'hi havia una que era una obra de Nadal, no? Una cosa així, i hi ha alguna d'aquestes que veiem que no encaixaven dintre del... Que tinc una aportació una mica, no, també pedagògica, i que tinc un ús real. Com aquesta que explicava del llibre interactiu, és una equiparació com el llibre que tenim, activitat al campus virtual, que fins i tot et permet, té els temes, els capítols a dalt. És la similitud del llibre de forma més interactiva, que també des del llibre del campus virtual, com que hi ha l'editor, també hi podem afegir una activitat, bueno, un recurs d'activitat també. O sigui, tenim moltes opcions. El bo de tot això, no, que és molt versàtil i que, depenent el que volem, ho podem utilitzar. I si vols el conjunt sencer així, també el tens, no? I al final te fa, bueno, també un recorregut. Està molt bé, són les opcions. Això depèn com us animeu i com vulgueu començar. Evidentment, al principi, a poc i després llançar-vos activitats que són més complexes. Aquí també teníem algunes noves, Jordi, a baix, després del llibre, aquesta de la columna i aquesta, la de presentació, que estrenem en la nova versió. Si vols, pots... Bueno, és la presentació, una típica presentació al campus, no?, que podíem utilitzar, abans de dir, el Genially, salvant les distàncies, no?, que cadascuna són diferents, doncs també ho podríem afegir. I això també ho podríem afegir com a recurs dintre ja d'un llibre. Si tenim un llibre creat, no es tracta de dir, ostres, ja no ho utilitzo. No, pots crear això i inserir-ho dintre del contingut del propi llibre o una pàgina que hagis fet al campus virtual. I el que fas, això és com el de la imatge interactiva, l'únic que també fiques activitats i és una mica una presentació que et permet al final també descarregar, imprimir, bueno, una mica de tot, no? Sí, ja veieu que... Aquest contingut multimèdia, no?, de tot tipus i a més amb activitats, no?, sobretot això. Esperant sempre això, l'acció, la participació, no?, que l'estudiant estigui actiu en tot moment. Sí, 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 sí. Aquesta és la nova. I a baix tenim la de text, paraules i text, que veieu a dalt... Espera, has passat ràpid. Un moment. Aquí. Paraules i text, doncs tenim des d'omplir els buits, la típica activitat, que heu vist que també ha anat sortint perquè moltes activitats, com la imatge, el branching escenari, totes aquestes agafen d'aquestes activitats, que després també aquesta activitat, si la crees per separat, la pots afegir a una activitat d'aquestes que són majors, val? També per anar agafant. Llavors, aquí tindríeu el típic, tu ficaries la solució i l'alumne hauria d'emplenar. Si baixes més a baix, tenim també el mateix, però que ha de subratllar, no? Ha de destacar quin seria el resultat. Aquí hi ha aquests exemples. És que el millor és que entreu i testegeu aquí, que això està directament de la documentació de la wiki. I també després podeu anar a l'aula, i agafar-la i adaptar-la. Veieu que també no pots, i pots indicar tot, doncs, que resti, que no resti, tota la part de punts. És un extra. Aquí heu de, sempre dic, no?, creativitat i mirar a veure fins com ho puc adaptar jo en la meva docència. Què més tenim? A veure, més a baix teníem també, bueno, la novetat, que és ordenar els paràgrafs. Clar, ho tenim molt, sempre, no?, enfocat en que ets molt fàcil les llengües, però també és procedimental. Construcció de les frases, després tens el check,
per molts exercicis que són molt interessants, sobretot per llengües, no? Que és el primer que ens ve, no? Però, bueno, podem adaptar-ho a tot. I tenen el mateix, és que són fàcils de muntar, no us penseu, eh? Que vull dir que ja veureu que és que són molt senzilles. I a millor teniu en ment moltes activitats que les podeu passar de forma interactiva, que no siguin exercicis només, saps? Que hagin de fer per escrit. Més a més tenim aquesta. Aquesta nova, sí que vull ensenyar, aquesta és nova, que a mi personalment m'agrada molt, que és l'eina de documentació. Crec que per quan els hi fem, els demanem projectes, és molt interessant perquè pots ficar, demanar cada punt que tenim a l'esquerra, no? Es poden crear el goal, el plan, project work, tot això, i que l'alumne vagi anar contestant. Al final de tot, si li dones el don al fet, imagineu que l'alumne ha ficat el títol per treballs de final de grau o de màster, no? Que necessites una mica l'inici, els hi fas què dius? Crea document. Crea el document, li pots donar el creat documents, si us plau, Jordi? Veureu que el que fa és te fa un resum i el pots exportar. Si li dones a exportar text a dalt, en el meu cas, jo ho he vist, se te fa amb Word, ja veuràs, desa i obre-ho. Així, si ho pots obrir després, d'aquí dalt veureu que el que fa és et dona en format Word les teves respostes. Aquesta eina, se t'està obrint? Sí. On t'ha obert? A baix? Vale. Ah, vale, però perdó. Veurem... No, sí. És que potser he convertit la finestra i ja no podeu estar veient aquesta. Ah, un segon, si pots, un segon que perquè ho veureu, perquè està, sí. Molt, està molt bé, perquè tu li pots marcar els apartats que vols que sigui, no?, d'una activitat o un exercici, però això, múltiples opcions, cadascú que intenti pensar en com s'adaptaria. I li genera un document, aquí, evidentment, nosaltres no hem omplert i no hem contestat, si no estaria tot això... doncs amb les seves apartats, i li dona un document que després l'alumne pot pujar en una tasca, per exemple, del campus, per validar o perquè li hem demanat, doncs, els objectius, el problema de la descripció, no?, del projecte, però tot el que vulgueu. És que hi ha per moltes opcions, està molt xulo això, perquè després es transforma en el que és en Word, no?, en format text. I podeu programar a cada apartat. No sé si hi havia una pregunta aquí, ara. Ah, bueno. Seguim. Aquesta seria aquesta és la novetat d'aquest any i la podreu incorporar. Podeu testejar-la aquí de la documentació i intenteu reomplir-la una mica i llavors descarreu perquè veieu com us queda. I la teniu també a l'aula, vull dir que el selector la trobareu per si la voleu jugar i utilitzar-la. Val? Teniu també l'enllaç de com s'utilitza. Després tenim arrossegar i deixar anar, que ja són els game learnings, els jocs. El típic, no? Exemple, no? Que hem d'anar ficant i tu li has d'indicar el lloc on exactament vols que sigui i, bueno, te dirà també les respostes correctes. Què més tenim a baix? Si passem a la següent, el fan the world, el típic, no? De trobar les paraules, que és més senzillet, però i llavors la versió que li dona molt de joc és la del crossword, crec que és la següent, si no m'equivoco, a baix, Jordi. Uh-huh. Aquesta. Aquesta tens per treballar, per exemple, reforçar conceptes a l'aula des de l'opció de ficar pistes que hi ha a la I. Veieu que a sota li pot donar una pista sobre un concepte que vulguem treballar i que, no?, l'alumne ha d'anar reomplint. Ja veieu, o sigui, al final és, no?, les ganes que tinguem, no?, d'intentar donar aquest extra a l'aula dels continguts. Evidentment, podem treballar donant el document en PDF o ficant text, però, bueno, això, doncs, crec que li dona una interacció, que és el que aplicava Jordi, no? Al final l'alumne pot treballar des d'on sigui i pot, no?, autoavaluar-se, pots repetir les activitats d'una forma molt més amena. I aquí el mateix, és una forma de lo que són com unes flashcards, van passant les imatges i has de dir, doncs, exactament el que significa. Aquí teniu aquest exemple. I em sembla que vas escriure. No, passant, sí, vinga, va, no cal. Ser, no és molt bé. Doncs, després, a baix, teniu una altra d'activitats de game learning, la de seqüenciació que abans havíem comentat, en què, si pots ensenyar, l'alumne ha d'arrossegar aquestes caixes, que són les imatges, i les ha d'ordenar de forma seqüencial de com ha d'anar. Aquesta
Crec que també és, està molt bé, que té moltes possibilitats a nivell, en molts contextos, de titulacions i d'assignatures concretes. I podem, bueno, el temps, podem fer els moviments, tot exacte, no? Està molt xula. I la, com a novetat també, aquesta de selecció d'imatges, no? Aquesta marca, la imatge que mostra un melanoma, perdoneu. Doncs aquesta crec que la vam fer també, la vam treure de l'aula, d'un exemple d'aquestes que us animem, que us apunteu al curs, d'una companya que va crear aquesta activitat, molt diferent de la que nosaltres sempre projectàvem, no? Que cadascú sempre s'ho fa al seu propi context. I estava molt bé perquè havia creat molts recursos amb els alumnes de medicina per amb una mica més d'interacció, no? Per poder, doncs, treballar conceptes i continguts. I crec, si no m'equivoco, que el game learning, a veure, ho tenim més que superat. Sí, ja està. I ara aquí heu vist tota la possibilitat d'activitats que hi ha, no? al campus virtual. I el que anirem a veure ara és, i que teniu l'enllaç tant al chat com si aneu també a la documentació de la wiki, accés a, aquest, a això, a l'aula virtual amb activitats d'exemple. És una autoinscripció que al cap d'uns dies si t'atreu, vale? O sigui, no l'acumulareu aquesta aula, però sí que podeu entrar, testejar activitats pròpies i si us interessen descarregar-vos-les o importar, sobretot descarregar i tornar-les a pujar a la vostra aula. Però què és perquè testejar? I ara us ensenyarem a com crear amb la nova, no, versió del campus virtual que, activitats des de el propi selector d'activitats que compti nota i com a recursos que sigui visualment des de l'editor al nou al Tiny, però que aquelles, és important, no comptabilitzen el qualificador. I també una cosa que no hem dit, Jordi, i també surt molt, és el tema de compleció d'activitats i que siguin unes qualificacions formatives, intentar evitar, és a dir, això ha de ser un extra i un plus, perquè hi ha vegades que si fem moltes conseqüències de l'activitat, no? Fiquem compleció, que a més, si ha fet això, tingui nota, les pròpies activitats a vegades tenen tanta interacció que és molt difícil, no?, que identifiqui el model que aquella compleció s'ha realitzat. Per experiència, i hem vist que no acabava d'afinar bé això. Llavors, sempre recomanem que ho utilitzeu, que podeu tenir en compte que la gent ho hagi utilitzat, però que no sigui el pes per aprovar una assignatura. Val? Que ho tingueu com activitats d'autoavaluació, de treball. I així, exacte, doncs, ja, Jordi, si vols, ensenya. Sí. Sí, exacte, això. Creiem que l'opció millor és aquesta, no? Pensar com a algú perquè l'estudiant pugui autoavaluar-se, autoformar-se i sigui conscient d'això, d'aprendre els conceptes, d'estar assolits o no. Llavors, per crear-les, hem d'anar al banc de continguts. Val? Igual que teníem el banc de preguntes, quan va aparèixer el de l'AXIMP aquí al campus virtual va aparèixer aquest banc de continguts. Aquí el que tenim és, es van emmagatzemant totes les activitats interactives AXIMP que tenim en aquesta aula. Val? Important entendre també això de que és per aula, és per cada aula virtual. És a dir, si jo, per exemple, tinc dues assignatures amb dues aules virtuals diferents i creo les activitats a la assignatura 1, quan després vagi a l'assignatura 2 i vagi al banc de continguts, no me les trobaré. D'acord? Hi haurà l'opció aquesta, de que me la puc descarregar, la puc carregar allí, la puc importar. Tenim algunes opcions, però que treballen en cada una de les aules virtuals. Llavors, aquí tenim totes les que tenim creades en aquesta aula. Llavors, jo podria accedir a alguna d'aquestes i poder editar i treballar amb elles o afegir-la. Llavors, aquí tenim el botó d'afegir i el que ens surt és tota la llista d'aquelles activitats que hem estat veient ara. És a dir, aquelles, repeteixo el que deia abans, que són aquelles que nosaltres creiem que són útils, que tenen un valor afegit i que són interessants que les tinguem disponibles. Llavors fem aquesta selecció i aquesta selecció és la que veiem aquí. I en alguna ocasió, pot ser que potser en algun altre lloc trobeu que hi ha alguna activitat que no la tenim aquí i que creieu que pot ser interessant, simplement ens ho dieu i ho valorem conjuntament i si cal s'afegeix aquí, cap problema. Però aquestes són les que nosaltres hem fet la selecció. Llavors, d'aquestes d'aquí, ara el que farem serà provar-ne una de senzilleta
que podem provar aquesta de, la d'imatge interactiva, vale? Aquesta d'aquí. Quan nosaltres seleccionem, el que ens surt són aquest tipus de formulari. Com dèiem abans, depenent de la complexitat de cada una de les activitats, aquest formulari serà més extens o menys. Són supersenzills, eh? Ja veieu que és superguiat. O sigui, comencem, aquí ens demanen el títol, ficarem imatge interactiva de proves. Següent pas, i imatge de fons. Aquí ja sí que seleccionem la imatge que a nosaltres ens interessa treballar. És a dir, aquesta és la imatge que tenim de fons, que després hi ficarem la capa d'interactivitat per dalt. Val? Seleccionem una, podem posar el text alternatiu, que n'hi posaríem, eh? Posaríem el monyoqueta de sentit, aquí, eh? Simplement el fico ràpid. I després, diferents opcions. En aquest cas, ens pregunten si volem utilitzar les icones aquestes que ja estan predefinides, com aquesta que vèiem abans, que és el circunferència aquesta amb el més o amb el menys, aquestes són les que ens ofereixen ells, però si la volguéssim amb alguna altra forma diferent, podríem també pujar-la. Eh? Des d'aquí podríem carregar la imatge. Podem també canviar el color d'aquesta icona, eh? Que marca que hi ha alguna interactivitat allí. Podríem canviar-la per aquí. Podem ficar directament aquí el codi, si no, doncs seleccionem una miqueta que sigui més corporatiu. I després aquí és on seleccionem la part que volem que sigui la part interactiva. Val? Doncs en aquest cas, per exemple, diem que ens interessa que sigui aquí. Fem clic aquí i aquesta marca és la que ens indica on estarà la part interactiva. Podem escollir si volem que després ocupi tot el fons, capçaleres com el títol que sortirà amb el text. Bé, ho ficarem aquí perquè ho veieu. Capçalera de la interacció. I quin tipus de contingut volem, que serà el contingut que ens apareixerà. Com dèiem abans, en aquest cas pot ser text, vídeo, imatge o àudio. Doncs podem posar un text i simplement aquí posem el que sigui. Situar a la càmera el trípode, per exemple. I el que podríem fer és ja desar i podríem veure aquesta interacció o podríem afegir més zones sensibles. Eh? Si diem afegir més zones sensibles, el procediment és exactament el mateix. Tinc la meva imatge, selecciono on vull que estigui la interacció, selecciono quin tipus d'interacció vull, no? Pues mira, ficarem una imatge per canviar amb l'altra, selecciono la imatge que vull. Ara veureu, com ens queda. Bé, imatge d'ASA. Em demana aquest text alternatiu. Bueno, es queixava, eh? L'important també sempre posar el text alternatiu a les imatges. Val, doncs aquest és el resultat. Tinc la meva imatge de fons i aquí les interaccions. Quan faig el clic, m'apareix en aquest cas el text, capçalera, aquesta és la capçalera, és a dir, és el títol en el que ens surt aquí. Podem posar-lo o no, no és obligatori. I el text que hem escollit nosaltres. I en el cas aquest d'aquí, que havíem escollit una imatge, doncs aquí tenim la imatge que sobreposada que havíem seleccionat. Perfecte. Llavors, ara aquí, fixeu-vos que també, si volgués, podria editar una altra vegada o aquí tindria altres accions. Vale? Això també són novetats, que abans estaven una miqueta més ocultes, estaven a la rodeta aquesta d'engranatge. Ara, directament des d'aquí, puc canviar el nom, puc descarregar-la o puc suprimir-la. Val? Perfecte. De moment, aquí ara la tinc creada. Però, de moment la tinc creada dintre del meu banc de continguts. És a dir, la tindria aquí. Però, imatge interactiva de proves, és aquesta d'aquí. Però, de moment, no està visible a l'aula virtual. És a dir, no li hem dit encara on la volem posar. I aquí són les dues opcions que comentava abans la Judit. Vale? Vaig cap a l'aula virtual. Li dono el mode d'edició. I ara, aquí mateix, en aquest bloc d'aquí, bueno, ficarem aquí mateix, el que faig és dir-li que vull afegir aquesta activitat. Igual que afegeixo altres. És el que dèiem, eh? Com que està integrat dintre del campus virtual, la facilitat està en que treballem exactament igual que en qualsevol altre tipus d'activitat que ja coneixem. I en aquest cas, de totes les opcions que tenim, fixeu-vos que tenim aquesta H5P. Vale, aquesta és la que jo selecciono ara. I això doncs, ja ho sona, veritat. Imatge interactiva
Màxim P, fico un títol, podria ficar una descripció, i aquest és el punt clau en el que jo li dic quina és l'activitat que jo vull utilitzar. Fixeu-vos que del menú en el que em deixa escollir dins del servidor, fitxers recents, una de les opcions és el banc de continguts, d'acord? Que és aquí on emmagatzemem tots els nostres, les nostres activitats. I aquí ja em surt la llista, he de buscar la que hem creat ara, que és aquesta imatge interactiva de proves, la selecciono, i ja per últim, l'última pregunta que em fa és què vull fer d'aquesta activitat? És a dir, vull que sigui una còpia del fitxer que tinc al banc de continguts. Això el que farà és que, si és una còpia directa, quan, si és una còpia que deixo l'original al banc de continguts i ara aquesta l'afegeixo com una còpia, el que faig és que, si jo modifico, edito qualsevol paràmetre de la còpia, només està afectant en aquesta instància, diguem, en aquesta nova que he creat. El banc de continguts seguirà exactament igual que estava d'origen. I, en canvi, si jo escollo l'altra opció, que és crear un alias, és a dir, crear un accés directe, qualsevol modificació que faci dintre de l'activitat aquesta del campus virtual també afectarà directament en el que tinc a dintre del banc de continguts. D'acord? Llavors, ho deixo així, selecciono aquest fitxer i ja me l'inclou dintre de l'activitat que estava creant. I, per últim, el que us mostro d'aquí és que tenim aquestes tres opcions d'accés. Les altres ja les coneixem, són les predeterminades que té el model. Però aquestes sí que són pròpies d'accés, que si ho marquem, el que ens permet és, en aquest cas, ara ho veurem, però just tota de l'activitat, a baix em dona una opció per poder descarregar directament aquesta activitat. Et descarrega l'arxiu H5P i tu després amb aquest arxiu el pots pujar a una altra aula virtual o pots treballar-la, també hi ha programari per treballar-lo directament a l'escriptori sense haver d'estar connectat a internet, per exemple, etcètera, etcètera. Vale? O sigui, dones l'opció de poder descarregar o no. Els estudiants també, que s'ho descarreguen, exacte. Clar. Exacte. Botó d'inserció, que seria també per poder inserir després a qualsevol altre lloc, i botó de drets d'autor. Els clico tots perquè veurem el que fan. Val? Val? Des dels canvis i torno a l'aula. I aquesta és la que acabem de crear ara. D'acord? En aquest cas, el que hem fet ha sigut crear aquesta activitat aquí, que per poder veure-la faig clic i se m'obre com si fos una pàgina i aquí la tinc disponible. D'acord? I aquí tinc les interaccions que jo havia creat. I de les opcions que dèiem són aquestes d'aquí. Val? El reutilitza, l'incrusta, el descarrega i el poder incrustar que sigui utilitzat a qualsevol altra aula virtual. També ho puc enllaçar directament. Val? No és que la copiï, sinó que l'enllaço. I aquí tens una novetat, que sí, que no et moguis, perquè té l'edita contingut. Perquè a l'inici, quan estaves a l'activitat i l'estaves veient en el context de l'aula virtual, havíem d'anar al banc de contingut i editar. Que això del banc de contingut és la similitud del banc de preguntes, també quan treballem els qüestionaris, no? I ara, doncs, ja ens surt l'etiqueta perquè directament d'allà puguem editar, no tinguem que anar cap allà, sortir. I això està molt bé. Que ho veiem molt senzill, però quan no hi era, doncs, es reclamava moltíssim. I després, perdona, t'he tallat, però seguint això, aquestes són les que tenen qualificació. Correcte. Aquestes tenen nota. Correcte. Si vas al qualificador, a qualificacions, i a l'esquerra, bueno, aquí veureu les activitats, imatge interactiva, és com una activitat qualsevol. I a dalt podeu també ficar-li el pes, el llibre també de qualificacions, com qualsevol altra tasca o qüestionari. D'acord? Aquestes sí que tenen pes a la nota, si li voleu ficar, exacte. Exacte. I ara, si vols, no cal que deixis de compartir, perquè te puc indicar, que és molt senzill, és en format recurs. Si tornes a l'aula, Jordi, entra a l'aula, veureu que a l'inici de tot teniu aquesta imatge de dalt, de tot, a dalt de tot el banner, aquí teniu, això és una imatge interactiva, però que aquí s'ha utilitzat com un recurs per l'aula. Clar, aquí hem mesclat dues coses, hem jugat amb el disseny de la imatge buscant la mida, i hem ficat ja allò que us ha ensenyat Jordi a l'inici, de ficar els punts concrets al que volem destacar, doncs ja està fet expressament de dir presentació de l'assignatura, avaluació, i quan hem fet clic, doncs et surt aquesta informació. També, com tenim el mode d'edició,
al ser etiquetes, o sigui, utilitzat dintre l'editor, també surt aquí mateix editar el contingut XMP, de la mateixa manera que l'altre, però sense tenir que entrar perquè està visualment a la primera plana. Com es fica això? Sempre, primer tot és el que ha explicat Jordi, hem d'anar a la creació, no? Primer crear l'activitat. I el que hem de fer, si voleu qualsevol, pots agafar una secció, no, hauríem d'agafar, per exemple, imatge i vídeos interactius. Aniríem als tres puntets de la dreta, Jordi. I ha dit el tema. Què trobem aquí? L'editor, l'editor nou que tenim, el Tiny. En totes les activitats o recursos que trobeu, la icona aquesta que senyal d'XMP és que podeu inserir l'activitat com quan incrustem HTML, no? Que es veu visualment allí ficat. Feu clic i naveguem pel repositori i tornem a dir que anem al banc de contingut a través de tot. I podem agafar una que sigui una imatge, la que tu vulguis, Jordi. La que hem creat ara. Mira, aquesta imatge és... Sí. La que hem creat ara, no? Seria... Pues ja està bé. Sí, la provarem d'aquesta manera. Així veieu. Seleccionem el fitxer. El mateix, fer una còpia del fitxer o crear un àlies. El que ha dit, fer una còpia. No afecta que nosaltres treballarem al banc de continguts, volem fer millores, no afectarà a l'activitat que hem ficat aquí perquè és una còpia de l'original. Si fiquem crear un àlies, sempre s'actualitzarà. Pot estar bé, depenent del cas que necessitem això, segons necessitats. Selecciona aquest fitxer, dona-li a seleccionar i una vegada també tenim les opcions d'XMP, les mateixes que abans ha comentat el company, li podem ficar o no, insereix el contingut XMP i veureu que s'està afegint amb aquesta visualització. Desem els canvis i ara el que veurem és que se carregarà i ho tenim a la primera plana. Clar, veieu, aquest ocupa molt, no? Tenim a la primera plana, sense tenir que fer clic. Clar, això no té pes a la nota. Si, per exemple, utilitzem una pàgina de com a recurs del campus virtual, les pàgines... També tenim editor, també ho podem afegir i afegir un reguitzel d'activitats. O, com abans hem dit, utilitzem el llibre, que també podem organitzar per temes. A dintre del llibre també podem, en algun punt concret, per il·lustrar un contingut o un concepte, afegir a nivell etiqueta també una activitat XMP com a recurs. O directament utilitzar el llibre. O sigui que hi ha com a molta versatilitat per utilitzar. I per reutilitzar, recordeu que és el mateix ús com quan fem els qüestionaris i i el banc de preguntes. Importar d'una aula a l'altra i seleccionar el que voleu. No? Això importareu el contingut també al banc, a l'aula B. D'acord? Com ha dit Jordi, cada aula té les seves activitats, igual que cada aula té el seu banc de preguntes. No? Busco la similitud aquesta, que és el que més estem acostumats. També hi ha opcions de descarregar. El que us animo és, i us animem, és que us apunteu al curs, que hi ha l'enllaç que comença el 6 de novembre, perquè tindreu accés a una aula on estem tots i totes, i les activitats que tothom fem les podreu descarregar i aprofitar, perquè potser alguna companya ha fet alguna activitat superxula, no? amb característica, un branching escenari, i vosaltres ho podeu descarregar i pujar-ho en el vostre propi campus virtual amb el botonet de descarregar, vale? Tot això també ho expliquem en la mateixa formació, com fer aquest procediment, d'acord? I principalment és tenir clar, no?, que teniu aquestes dues opcions, que s'integri com una activitat i que tingui pes a la nota o que sigui un recurs interactiu de presentació de contingut en el que l'alumne també pugui jugar, no?, mentre està aprenent, jugar, perquè m'entengueu, tingui aquesta interacció. I també, doncs, vigilar, no tenir en compte quan voleu fer compleció d'activitats, que hi hagin restriccions, que a vegades està molt bé. Hi ha activitats que les accepten molt bé i en altres que no, perquè tenen molta complicació en si, no? Un branching escenari, imagineu que abans que ho he ensenyat, integra moltes activitats dintre de la pròpia activitat XMP. Llavors, això, si fem condicionals a l'aula, no ho acaba encara el model de... Però, bueno, veiem que cada any anem afegint millores en quant a la integració a l'XMP, segurament, i esperem que tot això, doncs, estigui més que solventat. I tenir, bueno, en principi, no sé, Jordi, hi ha alguna coseta més? Hi ha preguntes pel xat, però que a l'aula...
Sí, virtual on està el banc de continguts AXIMP. Ah, facilitar. Ah. Ensenya on està el banc de continguts. Mira, tornem a ensenyar com accedir al banc de continguts, si vols compartir. Que és molt senzillet. Però clar, com ha canviat visualment, heu d'entrar a l'aula virtual i a la secció de dalt de tot. A més, va, aquí teniu banc de preguntes i el banc de continguts. I aquí teniu el banc on de continguts on treballar doncs, les activitats prèviament perquè les pugueu després afegir com una activitat. Diu, suposo que totes aquestes activitats es poden incloure en vídeos de qualsevol format, no? Sí. Vídeos depenent de l'activitat. Sí, de fet, la part de vídeos tens dues opcions. Tens una opció que és tu pujar el teu propi vídeo, és a dir, tu tens el teu vídeo en local, el teu ordinador, i el puges directament per aquesta activitat, o com l'exemple que hem utilitzat nosaltres, que en aquest cas és un vídeo que tenim publicat al YouTube i que llavors directament, a veure què vaig a buscar, aquest directament tu li passes l'enllaç del YouTube. De fet, aquí ho marca, des del YouTube, i tu després fiques aquesta capa d'interactivitat per dalt. I sí, se t'adapta a la mida que tu tinguis. Clar, YouTube sempre és aquest format habitualment que hi ha aquest panoràmic així, però si tu li fiques qualsevol altre, te l'acceptarà també. Està molt bé. Sí, sí. Està molt bé perquè... N'hi ha una altra, només per acabar, si vols, la diem, que diu, a veure, hi ha alguna possibilitat de fer un qüestionari en temps real a l'aula virtual estil Kahoot a AXIMP? I a veure, el que són qüestionaris, nosaltres recomanem utilitzar el format del campus virtual per tot el que inclou la seguretat, els paràmetres i tot. Ara, heu vist que, per exemple, tant el vídeo com no, a presentacions, a l'escenari, té la possibilitat d'afegir preguntes que pugui anar a respondre l'alumne. Però, clar, són preguntes o activitats interactives que, si ho vols utilitzar com una autoavaluació per reforçar un contingut, un tema, genial, genial. Perquè això sí que ho pots utilitzar, i pots jugar amb això, més o menys perquè m'entenguem. Hi ha activitats que també et deixa dir quant de temps per contestar, depenent, clar, és un nivell ja de domini que has de saber tots els tipus d'activitats i com les vols utilitzar, no? I pots fer com, bueno, ja heu vist el llibre, bueno, i muntar un escenari concret perquè l'alumne, doncs, pugui tenir una mica d'interacció estil Kahoot, això sí. Però avaluació, qüestionari de formativa de Moodle. Sí, és que jo crec, si entenc que la pregunta, el fet de que puguin fer una cosa més participativa a classe, entenc que aquest camí que seria... No, aquí està més a nivell individual. Jo tinc l'aula virtual, la tenia publicat, però jo faig el que dèiem, més pensant això com a autoformació, ho faig jo, i jo obtinc directament la resposta, el feedback, que és la part bona que té també, que el feedback el tens molt ràpid, el tens immediat, si ho has fet bé, si no ho has fet bé, i després tu pots decidir si vols mostrar els resultats o no. Però a nivell de que fem una participació a classe que cadascú esculli i després veure quin percentatge ha escollit això i l'altre, en aquest cas no. Ja hi hauria altres moment, eines, eh? No? Sí, però, bueno, de moment aquí, no tenim. Sí, ara pensant així ràpid, però potser ens servirien els formularis que tenim també del Teams per poder fer això, per exemple, pensant en una miqueta dintre del paraigua de la URB, de les eines que poguéssim tindre disponibles i no, allò que dèiem, no haver de fer activitats fora, que a més el Kahoot cada cop la part gratuïta està com més limitada. Ja, per això, ja estem a plataformes que estan fora i està demanant als estudiants que hi accedeixin. Però no, buscant la similitud amb AXIMP, crec que per aquesta finalitat no ens serviria. No. És més a nivell individual. Ah, mira, hi ha una pregunta. Al crear una activitat sempre és disponible per a la resta d'usuaris. Usuaris, hi ha alumnes. És una cosa que quan Jordi ha ensenyat l'opció d'ocultar, nosaltres podem anar a crear l'activitat, l'hem enllaçat ja a una activitat dintre el campus, la podem ocultar i no es veurà. Si dius usuaris com a companys, Jordi i jo som, per exemple, 200 una assignatura, jo puc utilitzar la de Jordi ara amb la novetat de Moodle i Jordi pot utilitzar la meva.
sigui bé editant-la o perquè la descarrega i se la importa a la seva aula. ¿Vale? O sigui, això sí, l'aula compartida, si tu estàs sol, com a professor, amb el rol que tens, ningú podrà agafar-la, no? Això sí. Diu, podem limitar que només nosaltres la fem, anar a Moodle, mode àlies, per evitar que per error algú altre ens la modifiqui. Clar, és el que dic, si esteu compartint una assignatura amb molta gent, és com, no? Al final és com el banc de preguntes. Entre tots no vigilem de no xafar les activitats dels altres. Sempre et pots descarregar una còpia de seguretat de l'activitat si pateixes que algú te la pugui, per exemple, modificar. O el que ha dit també Jordi, que és quan l'enllacem amb l'activitat, a més de ficar que sigui la versió, la directa, l'enllaçada, sigui una còpia. I així, si va l'altre company i sense voler la modifica perquè s'ha confós, no es veurà afectada l'activitat que els alumnes estan realitzant, perquè no estarà sincronitzada. Això serien, n'hi ha com diferents opcions. Això sí. Però, bueno, si teniu preguntes, és que jo crec que heu d'apuntar-vos al curs de l'ICE i, si no, també podeu contactar. Ai, Antoni, digues, vols obrir el micròfon? Pots obrir? Que has aixecat la mà? Ah, no. Bueno, no passa res. Si necessiteu qualsevol cosa, també podeu contactar, hem ficat els correus i també podeu fer un sau entrant a l'ASC, a l'intranet també podeu accedir també des de l'aplicatiu i us atendrem. I si no, ja dic que el curs de formació, nosaltres estem també solventant preguntes, bueno, entre tots construïm. Bueno, Jordi, en principi això, no? Sí, això és el que volíem mostrar. I això, animar-vos, que us apunteu al curs. I que això, qualsevol dubte, he vist que també has posat als contactes aquí, qualsevol quan us escriviu, i encantats de poder ajudar.